Hola, bon dia i benvinguts a un nou webinar de Fundació Pere Tarrés, en el qual parlarem sobre trencar el racisme com a eix d'exclusió. La nostra docent és la Cèlia Premat i farà una exposició d'aproximadament de 30-40 minuts. Un cop feta aquesta exposició, obrirem el torn de preguntes o bé via chat o bé amb el botó d'aixecar la mà en el qual us donaríem pas al micro. Així doncs, Cèlia, tot teu. Vale, moltes gràcies, Gerard. Bueno, bon dia a tots i totes. Agrair a la Fundació Pere Tarrés per donar l'oportunitat de poder començar a parlar, no, d'aquests temes tan delicats i actuals, com són els temes de racisme i de convivència. I bueno, primer de tot em presento, jo em dic Cèlia Premat. Soc professora associada al Departament d'Antropologia de la Universitat de Barcelona i professora consultora a la Universitat Oberta de Catalunya i col·laboradora des de fa molts anys amb la Fundació, amb diferents formacions, no? Tant d'OCP de mediació com de la Fundació Professional Selectiu. A part, em dedico com a consultora i assessora professional en l'àmbit de la convivència, la qüestió social i el treball comunitari. I a partir de tot això que està succeint a través del Covid i les noves dinàmiques socials que s'estan, no, posant sobre la taula, quan ens va semblar força important començar a poder xerrar i a debatre sobre aquests temes. Bueno, una mica intentaré explicar, no, una mica com veig, no, la situació actualment. Sí que m'agradaria, si fos possible, que a través del xat els diferents companys i companyes que estan participant en la webinar em diguin d'on venen i què estan fent, no, però una mica també anar situant la xerrada una mica en relació a les necessitats vostres. Espero compartir la pantalla. Bé, per què parlem de racisme? Potser no és un tema que hagi sorgit d'ara, no? És un tema que té un recorregut molt llarg i que prové de molt sovint, no? Però que sí que en aquest moment, amb allò que està succeint amb la pandèmia i amb el Covid, no, es torna molt urgent poder donar nom i posar paraules a un fenomen social bastant habitual en les relacions humanes i en les relacions col·lectives. No? I per tant és força important poder parlar de racisme perquè és l'única forma que nosaltres creiem que podem afrontar millor aquesta nova situació i aquesta dificultat que ens trobarem en el futur més immediat. Bueno, clar, sí. Parlar de racisme no solament significa parlar d'exclusió, de discriminació i de violència, sinó també té un substrat a darrere força important, que és el substrat de la diversitat, no? El reconeixement de la diversitat, no? L'homogeni, en versalú divers, no? És un dels grans debats que tenim com a sers humans. A nosaltres ens costa molt, com a persones, com a individus, reconèixer que hi ha persones diverses, no? Que hi ha algú divers a nosaltres, no? Podem reconèixer algunes perspectives, però majoritàriament tenim moltes dificultats per poder tenir clar que hi ha unes diversitats i unes realitats que no són, no? Home, dona, nens, gent gran, no? Totes aquestes diversitats, no, que ens fa diferents uns als altres i que ens fa que les nostres experiències vitals siguin diferents, no, demana un grau d'empatia i un grau de reconeixement de l'altre que moltes vegades, no, és força difícil, no, quan es posa en qüestió també les nostres realitats. No sé si, per tant, la diversitat és un dels grans debats que des de fa grans anys i en concret a partir del 2002 a Catalunya i a tota la resta de l'estat espanyol, no, l'arribada d'un volum molt important de persones provinents d'altres països
ens fa replantejar, no?, el que és divers. No? Sí que havíem vingut processos migratoris, no?, interns importants als anys 60-70, però l'arribada d'un volum de persones que fins a arribar en alguns moments a un 25% de la població ens situa, ens confronta, no?, amb elements importants. Primer, no?, a la diversitat cultural, no?, és a dir, persones amb les quals no comprenem o no entenem o no sabem mirar o no sabem dialogar, no?, des d'una mirada diversa. I aquesta perspectiva, no?, es situa no?, en conflicte, no?, també en conflicte amb les nostres realitats, no?, amb les nostres faltes perspectives. Però sí que m'agradaria començar una mica la xerrada, no?, plantejant, no?, què és divers i que hi ha moltes diversitats, no?, funcionals, de gènere, de classe social, no?, diversíssimes realitats que ens situen en un moment força delicat. Clar, els que treballem en convivència, en diàleg, en diversitat, en interculturalitat, no?, fins i tot en la perspectiva multicultural, no?, clar, el nostre gran títol, no?, és la convivència. No? La convivència és aquest espai col·lectiu, no?, aquell espai comú, no?, on estem diverses persones i que necessitem, no?, dialogar uns amb els altres per poder, no?, construir, no?, un projecte comú o un espai d'estar, de compartir, de viure, no?, un element clau per la nostra, per poder cobrir les nostres necessitats quotidianes, no?, que és l'alimentació, que és les relacions socials, no?, etc. Però clar, això ens exigeix tota una sèrie de competències, no?, que moltes vegades no tenim, no?, que saber fer, el que saber ser, el saber conviure, el saber reconèixer i conèixer. Com us deia, fonamentalment, no?, allò que ha anat succeint des del 2002 fins, a, podem dir, fins al 2019, no?, amb el Covid, ha sigut processos molt complexos, no?, en tots els territoris, en els barris, en els espais col·lectius, en els espais comuns, no?, podríem posar dos grans focus, no?, que és el focus dels barris i el focus de l'espai escolar, no?, dels espais sanitaris, no?, dels espais laborals, no?, han sigut els espais, no?, d'habitatge, no?, de vivenda, no?, centres veïnals, no?, espai públic, no?, i que hi ha hagut certs espais, no?, col·lectius, no?, on tenim que aprendre a lidiar, a estar, a compartir, no?, amb persones diverses i amb diverses mirades i diverses maneres d'expressar. Clar, quan jo estic en un espai públic i jo soc Cèlia i estic vivint una sèrie de circumstàncies entre una persona que no coneixo, que és una altra, que no és un nosaltres i que per raó de temps, per raó de color, per un element diferencial, no?, a nivell de cos, que això és força important quan parlem de racisme, no?, és com atribuir, no?, a certes persones unes característiques de racialització, és a dir, unes característiques físiques que al final acaben, no?, convertint-se en un altre que no és un nosaltres. No? Ho dic perquè si, clar, si l'altre és negre o l'altre és verd o l'altre és vermell, no és blanc com jo i per tant té unes diversitats, unes realitats diverses que no em permet dir que siguin nosaltres. No? Dic això perquè aquest jo i aquest nosaltres i nosaltres, no?, que tant parlem els antropòlegs, el concepte d'alteritat, és un concepte molt important per poder comprendre l'origen del racisme i l'origen d'allò que estem construint a partir de la trobada, no?, a tot un conjunt de persones que estan arribant a la nostra realitat, que arriben al nostre context i que qüestionen molt bona part de nosaltres. No? Si jo soc catalana o soc andalusa o soc del barri de Gràcia, o soc del barri de Sant Antoni o soc del Raval, no?, qui som nosaltres si apareixen un munt de realitats diverses, no?, amb les quals compartim, no?,
tota una sèrie d'espais quotidians, no?, que es fa trobar. Clar, això ens confronta, sí? Ens confronta i ens qüestiona. Els processos del 2002, com deia des de fa un moment, no? Va ser un procés, no?, primer de molta confrontació, de molt conflicte, no? Qui som aquests, no?, qui som nosaltres, i també d'un posicionament de les pròpies institucions, que això és força important, no?, el que és el racisme institucional, no?, que situa les altres persones en un altre, no en un nosaltres, no?, i en una necessitat d'incorporar-lo en certs mecanismes que deixa l'altre sempre una posició d'altre i no l'altre. Ho dic perquè els mecanismes d'acollida, els mecanismes de cohesió social, els mecanismes de convivència, la gestió del conflicte, la gestió de l'alteritat ha sigut un dels grans paradigmes, no?, per part de les institucions. Les institucions no van tenir en aquell moment, no?, la prou valentia de poder dir: bueno, això obliga, no?, a un diàleg divers, no? Sí que hi ha hagut tot un plantejament, no?, tot una proposta, no?, i suposo que diu vosaltres coneixereu tots els projectes antirrumors, no?, on es plantejava, no?, a la rumorologia, no?, com un element de construcció de desigualtat, d'exclusió de tota una sèrie de col·lectius de persones. Es van construir arreu de Catalunya i en ciutats importants, no?, les xarxes antirumors, com una, a Catalunya i a tot el resta de l'estat espanyol i a tota Europa, no?, xarxes antirumors que intentaven, no?, trencar un dels mecanismes més importants del racisme, no?, que és la construcció de l'estereotip, del prejudici, no?, de no apropar-nos, no?, a la mirada de l'altre. A partir d'aquí, no?, sorgeix la proposta de la interculturalitat com una proposta, no?, una proposta forta, no?, que intenta, a través de pràctiques educatives i pràctiques en xarxa i pràctiques, no?, fer aquesta aproximació i aquest diàleg, no?, entre diversitats, no?, a vegades amb mecanismes molt micros, a vegades amb propostes planificades per les pròpies institucions. Però clar, una mica el que a mi m'agradaria dir, que bueno, no solament és un prejudici el racisme, no? El racisme genera, quan jo tinc un, no?, un estereotip, un prejudici cap a certes persones, genera una sèrie de mecanismes que fa, no?, que aquestes persones les ubiquen en certes situacions i que al final, no?, la situa en mecanismes de discriminació, no?, i d'exclusió de tot allò que no forma part del meu, no? És a dir, clar, en el cas de les migracions, i jo crec que això avança molt més perquè ja estem amb 20 anys de procés i hi ha hagut, no solament hi ha hagut noves generacions que hi han nascut aquí, que s'han criat aquí, que estan vivint aquí des de fa molts anys, que han incorporat la nacionalitat, que estan en altres situacions, no?, que ja no es confronta amb un altre immigrant que és de fora, sinó es confronta amb els nostres propis veïns. Per tant, com situem, no?, quins mecanismes, no?, les institucions i les persones, els veïns i les veïnes, no?, en el quotidià, de l'escola, de l'espai públic i tal, com situem, no?, aquelles persones altres, no?, com les racialitzem, com li donem una sèrie de característiques i prejudicis i li donem menys oportunitats. Sí? Li donem oportunitats que acaben sent relegades. Però tot això, a darrere de tot això, no?, hi ha també una voluntat política i ideològica, no?, és a dir, quan comencen a aparèixer de forma alarmant, no?, certes ideologies, no?, on per poder justificar la seva pròpia identitat necessiten excloure altres, no?, estem parlant d'una ideologia racista, d'una ideologia que té un plan, no?, un plan ideològic i amb una voluntat, no?, no solament del conflicte quotidià que podem trobar al barri o a l'escola o en l'espai públic, no?, o en aquelles interveïnals,
sinó una ideologia de generar, no?, diversitats prou importants perquè hi hagi persones d'una classe i persones d'una altra classe, no? L'estereotip és, penso que em robarà el prejudici, no? L'estereotip porta el prejudici, no? Cada vegada que hi ha un nano marroquí que passa pel costat meu, segur que o és un jihadista, no? O és un lladre potencial. Per tant, no? aquest nano que passa, no? I jo enviem els cossos policials o generem mecanismes per poder controlar-ho, i millor que no li donem les mateixes oportunitats que li estem donant a altres persones. Per tant, quan pujo al metro i veig un nano amb característiques físiques similars a un adolescent marroquí, doncs de seguida entenc que jo entro en perill i, per tant, em situo en un altre lloc. Per tant, el racisme no solament és una actitud meva, no? tots som racistes d'alguna manera o altra, sinó és una actitud col·lectiva, no? Basada en un prejudici, basada en un estereotip i finalment en un fort contingut, no?, d'una ideologia rebel. Com us deia, la ruta del rumor és un dels grans paradigmes, no?, que a mi em sembla força interessant. Si veiem una mica, jo crec que en aquest sentit, deixar sentir rumor Barcelona va ser un procés força interessant, no? Que partim d'això, no? I ens situem en el 2002, no?, el desconeixement, no? I el desconeixement d'allò nou, no? Segur que molts de vosaltres heu viatjat i heu vist força situacions diverses, no? Amb el desconeixement, no? Jo, doncs, tinc dues opcions. O se'm disparen els estereotips, no?, que els mitjans de comunicació cultiven amb molta delicadesa, no?, i que són un gran instrument de les ideologies racistes, no?, que on començo a fer generalitzacions, no?, no contrasto la informació, no?, tots els adolescents marroquins són diferents, i ja està, no? No sé, hi ha algun que no està en aquesta línia, no?, però jo miro, no?, clar, això vol dir que hi ha molts adolescents que no són diferents i que no robaran a ningú, no?, que se senten, no?, incorporats, no?, sempre jo faig la col·lectivitat, penso que, bueno, he vist abans que eren moltes dones, no?, en el grup, doncs, bueno, la col·lectivitat, no?, jo, doncs, totes les dones són, saps, la amb els platos, o totes les dones són putes, o totes les dones, no?, doncs, generem, no?, aquesta generalització, no?, tot això genera prejudicis, desconfiança, por, hostilitat, no?, hòstia, la meva finca de pisos ha vingut una família gitana, ja ho tinc clar, això que està passant, no?, i d'aquí porto la discriminació. Clar, el tema de la discriminació és que a partir d'aquí crec construir discurs, no?, el discurs i el discurs, no?, les narratives, no?, que s'està, no?, parlant de l'odi, no?, els nanos marroquins tots són o nanos extraes, ladrones, violadores, no?, segur que heu sentit parlar, o jihadistes. Bueno, estem en un debat que genera que, clar, doncs potser no millor ho he vist, o potser millor no li dono aquesta feina, o potser no li dono les mateixes oportunitats, no?, que li donaria a un jove de Sarrià, d'acord? Amb la qual cosa, què ens estem trobant? Doncs que això està generant una pèrdua de drets socials, no?, i per tant, la construcció del racisme i la xenofòbia, no?, i per tant, tot això determinem la convivència. Si fem tot el contrari, no?, ens sentem davant d'un jove marroquí i tenim curiositat, qüestionem allò que està succeint, generem reflexió comuna, pensem en comú, generem diàleg, no?, la interacció i el diàleg, no?, tot allò que proposa la interculturalitat, no?, generem diàleg, jo aprenc de tu i tu aprens de mi, jo no sé qui sóc jo, ni sé qui ets tu, però ens coneixem, no?, i reconeixem la diversitat, per tant, fem un reconeixement mutu, uns aprenentatges, generem igualtat, equitat i, per tant, convivència a la diversitat, no?
en aquest paradigma, no, que sempre m'està rondant, el 2002 fins ara, no, entre un i l'altre, no, cau, no, bueno, he parlat una mica de destinació, de tenir de sang, en aquest cau, no, en aquest moment, no, cau el Covid-19, no? Des de fa un temps, no, des del món acadèmic i en alguns sectors professionals, estem parlant, no, de la interseccionalitat, no, que cada ser humà, no, viu situacions, no, de discriminació. Jo estic discriminada per ser dona, per ser jove o vella, per ser negra, per, no, i cadascú, no, viu certes discriminacions que li fan situar-se. I a més, tenim una atribució claríssima racialitzada, és a dir, a mi se m'atribueix, no, a partir del meu cos, tota una sèrie de característiques des d'una perspectiva interseccional i també colonial. Què vol dir? Que quan parlem de racisme, parlem de moments històrics molt concrets i molt importants al llarg de la història, en la qual certes persones que ostentaven el poder, no, des del colonialisme a finals del segle XIX, no, que generaven el poder sobre altres països, no, han generat una perspectiva colonial en la qual tothom assigna a aquestes persones unes característiques culturals i unes relacions de poder que són molt difícils de trencar. Sí? Amb la qual cosa, des del feminisme, des moviments antiracistes, antifascistes, diguéssim, han anat construint un debat importantíssim d'anar deconstruint, no, aquests mecanismes de poder, de discriminació, de discurs racista i de colonialitat. Dic que tot això, em refereixo que no és algo que sigui nou, sinó que és un debat dels últims, jo diria, 10 anys, no solament a nivell de moviment social, sinó en l'àmbit professional i d'intervenció social. Vale? Per tant, estem parlant de drets. Sí? I tornem al Covid. El Covid és un impacte molt important i molt perillós per la situació del racisme i la xenofòbia. Què vol dir? Ja estàvem en una situació de molta crispació social, de convivència, on els paràmetres i els discursos i les ideologies racistes estaven a l'ordre del dia. El Covid què fa? Ens anul·la els drets a tots. Sí? No és un tema que anul·la els drets a uns, anul·la els drets a altres. És una anul·lació de drets general a tota la població. Tots ens tenim que funcionar, tots tenim que atendre als elements comuns, que és la salut pública, sí? Però la situació no és igual per tothom, no? Va tindre una perspectiva interseccional. Sí? Tots estem en situacions diverses, no? És a dir, jo no estic igual que una dona que fa neteja i que està dintre del mercat informal, no? I que si perd aquest mecanisme del mercat informal, no, el mercat laboral, el mercat informal, perd bona part dels drets que jo puc arribar a tenir, no? O altres edats, que pot ser, no, els infants i joves en barris, no, en diferents situacions, que pel fet de no tenir l'accés a les xarxes socials o a les xarxes, no, estan en situacions de discriminació molt més potents. Per tant, el Covid fa una trencada general, ens homogenitza tot, però no contempla la diversitat. No contempla, no, aquests mecanismes, no, econòmics i socials, no, que ens permetria, no, atendre, no, les diversitats d'una certa manera. Això ha sigut un primer moment, no? Les respostes de certes comunitats, no, de certs grups homogènics, d'intentar resoldre les seves necessitats, no, amb mecanismes propis, no, mecanismes de colonials, intentant atenent, no, segur que vau sentir, no, l'organització de persones migrades que es troben que de certes comunitats intentant donar a fer bancs d'aliments, no, etc., no, intenten atendre, no, les urgències,
porten en un primer moment a una resposta de molta por. Sí? Porten una resposta de molta por i de cercar responsabilitat per part de molts grups socials, no? De qui està generant el Covid, no? Qui és el culpable de lo que ens està passant i qui, no? Al final donarà resposta, no donarà resposta a aquests mecanismes que s'estan donant. El tema post-Covid, genera, entre altres situacions, violències, no? Violències en els barris, violències als carrers, no? Comença a haver una búsqueda de responsables i la primera violència que es va donar i que ha sigut força important, molt invisibilitzada, ha sigut els aturaments policials, no? La policia també va estar molt espantada, no? Amb la situació del Covid i les persones que encara estaven buscant la vida al carrer, doncs, generava moltes conflictes, no? I s'han donat els racismes que estan detectant bona part d'aquesta situació. La següent situació és que, clar, el Covid ha generat que moltes, tot el que era l'economia informal ha desaparegut, no? És a dir, no hi ha. Això ha generat també moltes inseguretats, sí? Ha generat sensació de que el Covid, i en aquest moment, a més, el debat està força important amb el Segrià i amb l'Hospitalet, que, no, els mecanismes de contagi en zones pobres, no, estan reforçant bona part dels discursos racistes, no, cap als barris on no hi ha una infraestructura ni hi ha una atenció, no, específica, primer va ser amb la gent gran, però ara el tenim amb la gent més pobra, no, o els temporers, no, és una notícia que surt quotidianament als diaris, no, i estem, no, construint el cas de cultiu, no, va ser a l'origen de la segregació i de l'origen dels contagis prové de les zones més pobres i més vulnerables, quan és la pròpia estat que no ha pogut atendre de forma. Clar, això va bé. Clar, els barris, no? I les institucions, segur que molts de vosaltres treballeu en diferents barris o esteu col·laborant, no? Els porta a que els ajuntaments i les institucions públiques estan molt espantades, perquè tenim a la prèvia un discurs per part dels partits polítics que ja coneixeu, com a Vox, no? Que aprofiten la debilitat, no? Per augmentar vots i per construir, no? Un discurs racial, una discriminació racial, un discurs no? Ah, bueno, doncs qui ens està contagiant, no? Qui ens està apuntant, no? A certa situació. Això generarà, les institucions estan molt espantades, com dic, i no saben com afrontar aquest tema. Sí? Per més que algunes institucions, com el Parlament de Barcelona, o Diputació, o Generalitat de Catalunya, estan començant a parlar de racisme i de la necessitat d'afrontar-ho, entenent el racisme com un mecanisme de discriminació, la realitat en els territoris, en els barris, no? I en el discurs de molta gent és que qui està posant en perill la nostra convivència, la nostra realitat, la nostra salut, no? I les nostres oportunitats és aquesta població que prové d'altres llocs, que està empobrida i que no està tenint les condicions d'habitabilitat i de cohesió necessàries. N'hem parat de veure en els darrers dies notícies als diaris de baralles al Maresme, a Badalona. No esperàvem molt per veure a Lleida també situacions no, amb els temporers. I serà un cau que anirà en augment. Sí, en augment,
i que, pel moment, l'única resposta que s'està dissenyant de forma ben clara és el control policial o el control per no generar majors índexs de... Clar, jo ara sí que m'agradaria, i si ho sembla, no? A mi m'agradaria com arribar a certes conclusions, no? Vull dir que estem en un fenomen molt perillós, molt, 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 molt perillós, no? No se tracta simplement, no, del mecanisme de discriminació i de com les institucions estem afrontant o estan afrontant aquest tema social important, sinó entendre que estem naturalitzant, no, mecanismes racistes en el moment de compartir els béns comuns, no? Que els béns comuns els estem perdent tots, però que el poc que queda, no, a més, no, pugui ser entès que és un bé comú, no és un bé d'un o un altre. No? Estem vulnerabilitzant a col·lectius que en aquest moment on no hi ha recursos, els recursos aniran desapareixent, no? I seran molt més vulnerables i entraran en situacions molt complexes, amb la qual cosa, no? I estem parlant de la pobresa com un fet horrorós, però que, no? Tot això es portarà amb una barreja relacionada amb el racisme molt important. Després, un tema bàsic, no? És un tema dels drets humans, no? I l'Estat té que protegir els drets humans i els drets de totes les persones, diverses o no. No? Quan, no? Pot haver molt consens, no? Que els nens o la gent gran tenen que ser protegits els seus drets, no? Amb el Covid, fins i tot aquests col·lectius han estat... temes de colonialitat, ho he explicat, els drets de ciutadania, i una mica el que us està explicant, la relació entre el racisme, la misogínia, la agorafòbia, no? I finalment pràctiques racistes, no? que poden ser coses que anirem trobant en mitjans de comunitat. Finalment, m'agradaria, i si us sembla, podem obrir el debat, em sembla com més clar i més potent per poder xerrar, no? Tindríem que preguntar-nos, no? Si estem o som capaços, no? En aquest moment de veure l'altre des de l'altre, no? Si en aquest moment de crisi social que fins i tot els que ens dediquem a les relacions socials i a la cohesió social estem força espantats, no? Com això s'allarga en el temps i el Covid és, no? Ens està fent força pupa a tots, no? Com plantejarem el col·lectiu, no? La comunitat, no? Com plantejarem aquestes comunitats i aquestes respostes, no? I si aquestes comunitats veïnals, escolars, de tot tipus, les plantegem homogènies, com el Covid ens proposa, ens anirem trobant en situacions molt complicades, molt conflictives i amb força mecanismes de racisme. Com estan afrontant les comunitats racialitzades tota aquesta situació, no? Si les estem reconeixent, si ens donem compte, no? Tenim que conèixer, tenim que saber. Tenim que saber si hi ha polarització social, perquè això és un element clau i bàsic per entendre què passarà, no? I com els discursos o les ideologies racistes prendran força o no, i que això generarà violència que, no? Que esperem que els estats estiguin disposats a parar i estiguin disposats a prevenir i estiguin disposats a generar aquest mecanisme bàsic, que és el reconeixement de l'altre com a també un nosaltres. I moltes gràcies. Ara sí, veig que hi ha del xat gent que ja està parlant. Bueno, en primer lloc, moltíssimes gràcies per l'exposició, que ha sigut molt interessant.
I en segon lloc volia demanar disculpes, ja d'entrada, perquè jo no tinc ni estudis ni em dedico a temes socials, vale? No, em dedico a una altra cosa, a farmacèutica, però bueno, em va semblar interessant aquesta webinar i per això em vaig apuntar. No dic, demano disculpes perquè potser ara faig una pregunta que és una bestiesa, no ho sé. Però per mi, ja des de fa molt de temps, penso que el tema del racisme, t'ho has posat en la ruta del rumor, dels estereotips i tal, bueno, potser em roba, tinc por, no me sento al seu costat. Però ens estem trobant que ja no és ser al costat del metro. Ens estem trobant que ara és un tema de violència, a vegades, és un tema de vulneració de drets humans, val? I clar, jo penso, en aquests casos que són per mi molt clars, no? Com és que no des de les institucions, ja dic, jo no tinc estudis en temes socials, perquè si tinc una bestieta. Com és que si generen violència i generen vulneració dels drets humans, des de les institucions no es fa com, per exemple, doncs, a les escoles s'ha començat a fer formació, xerrades o bueno, a parlar amb els nanos de temes sexuals, de temes de LGTBI, de temes de les dones i, bueno, saps què vull dir-te? Que es tracten com molts temes que penso que tenen un impacte social important i el racisme, que és, perdó, i em sap molt de dir-ho, però històric, i no s'ha tractat mai d'aquesta manera de dir si es pot fer alguna cosa ja com de formació des de petitons, perquè dir, ei, que la diversitat és bonica, no, saps? Per quan siguin més grans, evitar pues això, la violència, les bronques, les baralles i la vulneració de drets humans. No sé si he dit una bestiesa, Perdó. Canvi una. Això t'ho preguntes tu i m'ho pregunto jo. Fa 20 anys. Vull dir que no ha sigut un tema que s'hagi volgut afrontar perquè crec que parla una mica l'impacte, no? que ha generat la diversitat, no? La confrontació i pels mecanismes econòmics que hi havia darrere. Clar, ara les institucions s'estan donant compte. Sí, clar, vull dir que de la mateixa manera que s'ha treballat el tema de gènere o la diversitat sexual, fins i tot, tot el tema LGTBI, exacte. El tema del racisme no estava en l'agenda. Per res. Però, a més, amb el que em sorprèn, el que em sorprèn és potser el tema del LGTBI estava com més amagat. No? Vull dir, que ha sortit com més tard. Però és que el tema del racisme és històric. Vull dir, és d'anys, vull dir que és superconegut i que si hagués pogut que acollir abans, és a dir, la informació per dir, escolta, que és maco, i a més ja quan vas tractar el tema de la globalització, que estem tots junts, per convivència, respecte i harmonia, no? I m'estranya com és possible que no les institucions no s'hagin plantejat de dir, doncs, no sé, fer petitons, perquè ara ja et dic que jo tinc nebots i parlen de petitons de LGTBI, parlen del tema del sexe, de la protecció en relacions sexuals i tot. I això no s'ha afrontat mai. No, és un tema. Sí que de la xarxa antirumor s'ha intentat no treballar els prejudicis. Hi ha hagut projectes de convivència en molts municipis, en aquest moment diversos ajuntaments tenen serveis de mediació, però no sempre s'ha afrontat com un tema d'agenda. Parlar de racisme feia molta por, no? com va costar molts anys i molts segles parlar de violència de gènere. Però sí que m'agradaria una mica comentar allò que parles de la violència. No? Ja no es tracta que tens tota la raó del món, ja no és si no estàs al seu costat o no, sinó que en totes les corbes, no? De conflicte, no? Hi ha un moment, no? Que va, no? Pues fa com una pujada i una baixada, no? O tu vas pujant en conflicte, va pujant, i el moment més àlgid del conflicte és quan hi ha violència. I en aquest moment estem amb això, perquè el confinament no reconeix la diversitat, no? Ha homogenitzat molt les situacions de tothom, però la diversitat se converteix en el nostre propi enemic, no? Sí. I aquest és el gran tema. Molts especialistes en racisme estan dient que justament les pandèmies, no? Aquests moments de tancament, són els moments on el racisme augmenta i tenim exemples molt clars com va ser la Segona Guerra Mundial amb els jueus. Vull dir que
situacions d'aquestes, no és dir que anem a una guerra, eh? Ni molt menys, perquè hi ha un control dels estats, però sí que arribem a situacions de molta violència i ja veurem com això, no? S'afronta, per això els estats estan tan preocupats. Ja, vale. Moltes gràcies, Hi ha una companya, la Raquel, diu, és una llàstima que encara que no tenim la diversitat tal qual encara, que sí crec que la inclusió és un eix que estem treballant i que estem cada vegada més acceptat. Sí, estic d'acord amb tu, Raquel, que el tema de la inclusió, no? És un tema important. El tema és que moltes vegades la inclusió no es treballa conjuntament amb la diversitat. I és un dels grans, i és una de les grans desavantatges que, no? És clar, primer hem de reconèixer que som diversos, no? No diferents, sinó diversos. No? Si jo vaig en una cadira de dues rodes, jo no sóc diversa, diferent, perdó. Sóc diversa, simplement tinc una certa característica física que no em permet, no? Però jo tinc les meves capacitats intel·lectuals i de tot tipus, no? Que em permeten, no, poder desenvolupar moltes parts de mi mateixa, no? Per anar en cadira de rodes, tot i això. Val? Jo crec que és un dels grans debats, i que era un debat que estava molt a la taula, no? Des d'una perspectiva interseccional, que era una mica el que us comentava abans, no? Les persones amb malalties mentals, de salut mental, les persones amb diversitats funcionals, el tema de gènere, les persones racialitzades, no? Era un debat que cada vegada més, no? I que a més havia com... que estava, no? Que tu podies dir, escolta, jo he vist les coses d'aquesta manera, no? I havia, no? Un debat que s'havia aconseguit, no? Com allò poquet a poquet, de narratives diverses, d'experiències diverses. El Covid ens ha donat un cop i això serà difícil de recuperar. Hola, em sentiu? Sí. Sí, vale. Una pregunta, repeteixo que jo no estic molt ficada en el tema, eh? Però hi ha una altra cosa que em sorprèn, de com és que hi ha com tant llibertinatge polític on es declara a vegades públicament certs trets racistes que com des de, no sé, de drets humans o de, no sé, i fiquen cullerada amb això. No sé si és que és una pregunta tonta, però clar, a vegades sense uns quins partits polítics, no sé què noms, i no parlo ja només d'aquí, i d'altres països, i dius, però com permeten dir això? No sé, Bueno, tens tota la raó, el tema és que quan el discurs racista, el discurs d'odi és tolerat, estem en un molt mal moment, no? Dintre de lo que... No? Jo puc pensar, bueno, los moros no se lavan los pies, no? Però no voy a decir públicamente, no pasa nada. Yo me comporto, no? Quizás genero rumores, quizás, no? Genero estereotipos y prejuicios, bueno, però jo estic calladeta, vull dir que, no? Comento, no? Mira, no sé què, no? I potser hi ha conflictes a darrere, no? I donen els mediadors comunitaris i generen, no? Espais de diàleg, no? Però quan això passa a un discurs públic, és que el racisme està prenent cos. M'explico? Sí, però jo... Perdó, jo tinc certa incongruència, perquè, per exemple, eliminen figures de Franco o dels nazis, ¿vale? que han tret com simbologies o jo què sé, que hi havia per això estàtues, el que sigui, però segueixen permetent que hi hagi allà mateix un partit que parli d'això. Llavors és com una incongruència brutal. Bé, jo en dic des de desconeixement, O sigui, tu dius que tens una llei perquè símbols, doncs, nazis o així, no es puguin, no, o bé, bueno, racistes, no es puguin, no s'hagin d'eliminar, val? Però tens un partit que està fent un discurs que molt de forma molt, molt políticament correcta, però està fent un discurs en segons quins sentits racista. Llavors, és com, Déu meu, és com una influència per mi. Pues és una mica el que el que estàvem plantejant abans, és a dir, les institucions tenen molta por, no? És un fenomen que no és la nostra memòria històrica, no? Que ens trobaríem en temes de racisme i interculturalitat, no? Tenim previsions que la memòria, no? La memòria històrica, que ens fa res, no? Genera,
genera molta por a les institucions i com estan afrontant aquest tema, no? També amb el tema de violència de gènere, per ser una comparativa, no? Tots sabeu, no?, que són una mica més grandets, no?, quan hi havia gritos en el piso d'arriba és que era un problema de la mujer, no? Ara tenim una llei contra la violència de gènere, no? Per apostar en xipans, no?, i a significar tot un sector social que ha estat disposat a lluitar-hi i a sacrificar, no?, i encara hi ha gent continuant tenint un president i tot això, a darrere, no? Sí. Pues estem en la mateixa, però amb una diferència fonamental, que el tema del racisme salgui en algunes societats molt concretes, no?, on tot això ha pres un cos important, com als Estats Units, aquest tema no s'ha treballat o s'ha aplicat, amb la qual cosa estem en una situació i amb uns processos migratoris relacionats amb la globalització que ens han fet trontollar tot i, clar, necessitem generar empoderaments i ciutadania. I a mi m'agradaria respondre a la Neus, no? La Neus diu, m'agradaria saber si en un futur teniu algun recurs pensat per evitar que les següents generacions siguin més humanes. Jo crec que el que tenim és que tenim un compromís col·lectiu, que el bé comú és de tots i divers, no? Jo crec que el generar aquestes aliances i reconèixer la diversitat com un valor i no com un mecanisme de por i d'exclusió i de violència, aquest és l'element, a mi sembla clau, no? I en aquest moment jo crec que les institucions no saben com afrontar això. I ho estan fent de la pitjor manera possible, que és que amb el control i amb parar la por de la gent. Però no sé si serà la resposta més adequada i la resposta que ens generarà més possibilitat. Sembla que no hi ha cap pregunta més. Tampoc tenim cap persona amb la mà aixecada. O sigui que aniríem finalitzant ja aquest seminari web. Moltes gràcies, Cèlia, com sempre, per participar amb nosaltres. Agrair també a tots els espectadors i participants que heu trobat una miqueta de temps per venir a veure'ns. Recordar-vos que aquest seminari el penjarem a la nostra pàgina web de YouTube, de Fundació Pere Tarrés, un cop l'editem i de més. I res més, agrair-vos i ens tornem a trobar. I gràcies a la Fundació per poder començar a parlar d'aquest tema de forma explícita. Moltes gràcies i adeu, bon dia. Vinga, gràcies.